Marieta, vola, vola, tu que portes camí sola, si m'ensenyes el camí del cel, et donaré pa i mel. Mireu, avui us porto una activitat de música amb la Marieta, vola, vola. A veure si a algú li sona de què anava aquest joc. Comencem girant, a veure què ens trobem. A veure... Una aranya. I com anava aquesta cançó? L'aranyeta xica puja a la teulada. Quan arriba a dalt, rellisca i cau a terra. Ja surt el sol que fa fora la pluja. Ja surt el sol i la pluja se'n va. Que ens en recordàvem d'aquesta cançó de l'aranyeta? Mireu, la posarem aquí, girada. Què més? A veure, a veure... Oh! Una lluna. I com anava la cançó de la lluna? A veure, a veure... La lluna, la pruna, vestida de dol, son pare la crida, sa mare no vol. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. Un pam, dos pams, tres pams, quatre pams, cinc pams. I en Pinxo li va dir en Panxo, vols que et punxi amb un punxó? I en Pinxo li va dir en Panxo, punxa'm, però la panxa no. A veure, què més? Mirem aquí. Què era aquesta? La cançó de la felicitat. I com començava aquesta cançó? Si estàs trist i et manca l'alegria, corre, fes fora la melancolia. Vine amb mi, t'ensenyaré la cançó de la felicitat. Dum, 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 bat les ales, mou les antenes, dona'm les dues potetes. Vola per aquí i vola per allà, la cançó de la felicitat. Dum, dum, dum. Era molt xula, aquesta cançó de la felicitat. A mi m'agrada molt. Què més? Mirem aquesta. Aquesta cançó era molt divertida. Un gall i una gallina. I com anava aquesta cançó que estaven en un balcó? A veure. El gall i la gallina estaven al balcó. La gallina s'adormia i el gall li fa un petó. Dolent, dolent, què dirà la gent? Que diguin el que vulguin, que jo ja estic content. Se'n recordeu? Què més? Mirem aquí. Oh! Un esquirolet. I com anava la cançó de l'esquirolet? Que fèiem així. Plin, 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 salta l'esquirol. Plin, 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 i de pressa puja el tronc. Plin, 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 agafa una pinya. Plin, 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 i se la menja tot sol. Però mira, aquí porta un aglà, també podríem fer la cançó en comptes de pinya amb aglà. Què més? Mirem aquí. Oh, que aquests surten molt quan plou. Què pot ser? Un cargolet. Cargol treu banya, puja a la muntanya,
cargol treu vi, puja al muntanyí. Però què passava que hi havia un altre cargol? Que què deia? Cargol treu banya, puja a la muntanya, cargol bover, jo també vindré. Super! A veure, Marieta, quina més podem triar? Aquesta? Uau! És un animal que té una melena així. L'has endevinat? El lleó. I què feia el lleó? El lleó no em fa por, pa-mi-pipa, pa-mi-pipa. El lleó no em fa por perquè sóc bon caçador. Un matí vull sortir, pa-mi-pipa, pa-mi-pipa. Un matí vull sortir per caçar-lo sota un pi. L'he trobat en un prat, pa-mi-pipa, pa-mi-pipa. L'he trobat en un prat i el lleó m'ha mossegat. Què més? Aquesta sempre feia... I aquesta? És un animal que neda i està dins l'aigua. Ho endevines? Un peixet. Peix, peixet, de la canya, peix, peixet, de la canya al sarronet. I quantes ens en queden? A veure, 1, 2, 3. Quines deuen ser? Ui! A veure... El sol, solet. A veure com anava, que és el dia que aquí fa sol. Sol, solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol, solet, vine'm a veure que tinc fred. Si tens fred, posa la capa, posa la capa. Si tens fred, posa la capa i el barret. El pobre sol solet no té capa, no té capa. El pobre sol solet no té capa ni barret. Pobre sol solet. Que podem fer alguna cosa? Tinc una idea. Jo li compraré una capa, una capa. Jo li compraré una capa i un barret. I així el pobre sol solet ja no tindrà fred i el podem ajudar. I en queden 2 només. Quines deuen ser? I aquesta cançó m'agrada molt, molt, molt. La trobo superdolça. La formigueta. I com anava? Que havíem d'aixecar les mans així, així, així. I deia... Tinc una formiga a la panxeta que m'està fent pessigolletes i no em deixa dormir. Però bueno, ens feia pessigolles i ens feia riure. I en queda una. Què deu ser? A veure, escoltem. Ho endevineu? Què deu ser? L'abelleta. A veure, preparem aquestes abelletes. Som-hi? Zum, zum fa l'abella. Zum, zum va volant. Ai, ai. Zum, zum, ai,
picat i jo m'he enfadat. Que recordem que aquesta cançó, si la fem, podem fer que ens pica el nas, o ens pica la galta, o ens pica el cul. I podem anar provant diferents versions. I ja tindríem un bon reguitzell de cançons. Mireu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11 cançons! Déu-n'hi-do la feina que hem fet avui i les cançons que ens arribem a saber. Espero que us hagi agradat moltíssim l'activitat i que canteu molt i molt i molt i molt i molt, que sempre cantant ens alegrem més.